com va ser el primer acte polític de... Hola, em dic Pasqual Maragall i em presento com a senador, no, com a... què era? Com a diputat, no, com a... alcalde, que em presento com a alcalde de Reus. No, Reus no, era de Barcelona, això, de Barcelona. I per això us demano que voteu la llista del partit dels no sé què de Catalunya era, del partit... Socialistes, partit dels socialistes. Ah, això, perdoni, és que soc una mica... Com es diu això? Despistat. Ah, això mateix, despistat, sí. Tranquil, això amb l'edat ja li passarà. Ah, vale. Camarades, la revolució és a punt de produir-se. Cal que la classe obrera prepari el terreny per a una nova societat sense classes. Per què em tiro un nou si no em faré del PP fins als anys 90 quan guanyi l'Aznar? És perquè t'hi acostumis. I per tot això, està molt clar que el vot més assenyat en aquestes eleccions ha de ser per Convergència i Unió. Moltes gràcies. Molt bé. Ja tenim el seu número, Si de cas ja el trucarem. Sí, però ràpid que tinc més ofertes, Us asseguro que Unió és un partit que no enganya. Nosaltres som gent que es mostra tal com és, sense amagar res. Merda.